Bon dia. Aquí, boletaire furiós. Furiós! Furiós! Bon dia! Ulla! Estem a dilluns 23 d'octubre de 2023. Per fi! Han sortit 4 rossinyolets pel voltant de casa. Aquest dematí, a primera hora, he anat a treure els gossos i he donat una volteta per aquí, i els he vist. Allà, tot eixerits, traient el nas. I he pensat, a la tarda m'hi acostaré amb la Isa, que els agafi ella, que em fa molta il·lusió que els agafi ella. I, en fi, ara anem a buscar aquests rossinyolets. Espero que amb aquesta estona no hagi passat un cabirol o algun senglonot i ens els hagi arrencat. I aquí tenim aquestes llores velles i ja ennegrides, plenes de mosquitets, completament podrides. Mireu aquesta, com ha quedat, sembla un zorullo, eh? I aquí s'ha fet aquest primer rossinyolet. Ja, que guapo! Aquest és el que m'ha fet aturar-me i donar una volteta pel voltant. Uah, està preciós, està ben dur i sec, eh? Si no cau una mica de pluja, poc creixeran. I aquí tenim aquests rossinyolets, mireu que guapos, que pinyats, que estan aquí enmig d'un marge, un caminet fet pel senglar més aviat. Si més no, amb aquests 4 ja en tenim més que suficient. Mireu quina cosa més guapa, quina preciositat. Oh, que guapos, mare meva. A veure com surt aquest. Mira, tio petit. Aquest és el més petit que agafarem d'avui, eh? Mireu quina coseta. Mireu quina coseta, aquest és per secar i fer un clauer. Mecs, va, quina cosa més guapa. Re, trobar un raconet així de ple és un tresor. És un tresor. Aquest el deixarem, vale? Aquest petit el deixarem. El petit el deixarem. Sí. Tu sí, tu no, tu sí, tu no. Quin arol més bonic, eh? Un segon pinxo, tio. Ara et deixem passar, tranquil. Ai, que bo. I aquí n'hi ha un parell també de petits que deixarem. Sí, aquests, eh? Sí, aquell d'allà i aquell enterrat també. Sí, aquest també. Què, xica? Què dius, tia? Vols passar? Però no trepitgis els rossinyols, eh? Va, tira cap allà. Tira cap allà. Molt bé. Veieu com surten? Sembla una pipa, eh? Mira quina forma que té el peu al sortir. Una trompeta, correcte. Cantarelos, cantarelos tibaros. Guapíssims i deliciosos. I aquests que els hi ha tocat una mica la sequetat, estaran boníssims. De vegades agafen massa aigua, i en comptes de rossinyols són aiguanyols. Però aquests no, aquests conservaran l'aroma divinament. Aquest de petit es quedarà aquí, aquest de petit es quedarà aquí, i aquest de petit es quedarà aquí. Ens en portem els que valen la pena. Ai, de quines trompetes! Yeah! I mireu aquest que estava aquí amagat sota les arrels d'aquesta alzina. Va, tio, vine't amb mi. Hola, hola, campió. Ja estan una mica blanquinosos de dalt. Si us fixeu bé, el peu s'uneix amb el barret sense cap separació. A l'inici del peu no hi són aquests nervis, però van apareixent d'aquesta manera tan curiosa i preciosa. Rossinyol, cantarelos tibaros, bombetes, bombetes grogues, baquetes, mil noms, mil maneres de dir una mateixa espècie de bolet. Entre aquests peus d'alzina, ben amagadots, surten aquests rossinyolets. Bé, en fi. Bé, en fi. Deixem aquest petit. Deixem aquest petit, agafem els grossos, les trompetetes, anirem rastrejant bé la zona, que no n'hi hagi cap de guapo, de grossot, i després tornarem a cobrir amb aquestes fulletes, que estaven posades així per alguna cosa, eh? Oh, guapíssims. Guapíssims i preciosos. Eh que sí, xica? Que són guapíssims i preciosos. A veure aquesta carona. Molt bé. Gràcies. Adiós. Tornem a cobrir. Ben tapadet tot, plegat. Aquí no ha passat res. I ara agafarem el rossinyolus falgueros. Espera, espera, n'hi ha un de molt petit a sota del tot. Sí, intento no tocar. Aviam. Sí, ja està. Ja el tinc. Mira, mira.
Perfecte! I aquí hem deixat l'altre. El taparem, no gaire, i que faci la seva feina. I amb si es desenvolupa una mica. Mira que curiós aquest, són dos units, eh? Sí. Nyec. Aquí tenim un plàsticos mierdos en una rierota. Nyec, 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 expulsem, fluco, i traurem aquest trosset que ha quedat aquí. Pòrias! I aquí tenim una increïble gita de bruixa. Mireu que guapa, quina forma que fa. Sembla ben bé diabòlic. Gita de bruixa, ou del diable, culló de Satanàs. En fi, Clatrus, Clatrus Ruber, un nom també complicadot. L'he buscat, la veritat, no el tenia en ment. Ensenya'l, Robert, en Rupertus, li direm, Rupertus, carinyosament. Aquesta textura tan guapa, eh? Maquíssim i tenebrosíssim. Ah. I aquí hem trobat una funda d'alguna andròmina. Hòstia, ve de la USA això. USA! Ah, això és el que porten els ciclistes, els motoristes allà davant per posar el GPS i de més. Quina mala llet, no, perdre el GPS? La mala llet és que no haguem trobat l'andròmina sense nosaltres. En fi, ens conformarem en treure la brossa de bosc. Furiada! Doncs amb aquests quatre rossinyolets, una mica de brossa, un parell de cartutxos que hem agafat, ja tenim el dia fet. En aquests boscos on t'estic sortíem amb el cistell, ple de carlets, rossinyols, trompetes, rovellons. Just en aquí on t'estic sentat, he agafat el cistell més gros de ma vida, de pimpinela morada, que la Isa em fa una melmelada per llepar-se els dits. I en fi, els temps canvien, ens hem d'adaptar. Pròxim dia, més! La fulla del mossell i la força que l'admet.